Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui una Furgo molt especial i sobretot plena de molta història. No? Amb aquest pla no es reconeix, però just aquí darrere tenim unes escales que baixen cap al refugi antiaeri de Castellbell, un refugi que es va construir el 1938 i que s'ha recuperat a partir del 2019, quan en unes obres de pavimentació aquí al poble intencionadament van buscar on era aquesta entrada. Des del 2019 fins ara al 2024, el que s'ha fet són unes obres de condicionament perquè ara, avui, el refugi sigui visitable. I jo, de fet, ja l'he vist i és impressionant. Però el més important de tot ho tinc aquí a la meva dreta, que és la Maria Rosa Soler, que és un testimoni viu de què significava baixar al refugi el 1938. Molt bona tarda, Maria Rosa. Bona tarda. Clar, parlem del 1938, vostè era molt petita, vostè tenia 4 anys, però ho recorda molt. El dia que m'acobida que vaig baixar aquí al refugi se m'ha recordat, recordava, però encara molt més. Va ser el veure o el sentir una persona que li va aportar coses, no? Com era baixar al refugi? Doncs baixava, i com que es veia molt fosc, jo tenia bastanta por per baixar. I aquelles dues noies que m'agafaven, mira, com un au que em vaig al refugi. I allí, mira, passant les hores foscos, i quan sortien a mirar a veure si ja es podia sortir, doncs tornàvem a sortir al carrer. Clar, perquè el que passava és que sonaven les sirenes, no?, avisant de bombardejos o possibles bombardejos, i tots veniu aquí a refugiar-vos, sabíeu quan entràveu, però no quan sortien. És veritat, sabíem quan entràvem, però quan no sortíem. Jo recordo que, esclar, sempre era fosc, baixàvem de nit, baixàvem de dia, tocaven les sirenes i que baix. Allí cada un, doncs continuï, allí cada un, doncs, al baixar ja cada un va agafar el seu puesto. Hi havia unes caixes i llavors unes altres coses posades perquè el refugi és estret. Ho he vist més bé ara que pas llavors quan era petit. Sé que quan baixàvem al refugi, a l'entrar, uns quants metres, ja teníem ocells nantros. I allí sota ja teníem unes mantes i un cestell, que hi havia bacallà, botifarra, arengades, una tomaca, un canti d'aigua, perquè si havíem de menjar allí, i sucre, perquè et feien pa amb sucre també. I baixàveu tota la família sencera, tots els coneguts, clar, és que allà, bueno, he baixat jo fa una estona i realment hi ha lloc per una persona al costat de l'altra. Tenia la família, que la meva mare tenia el seu germà a la clínica Ibars a Reus, que estava molt malament, i la mare al llit. I jo baixava amb uns veïns d'allò que eren molt amics, com si em fos dues noies que devien tenir 20 anys o 25, que eren els que em prenien. I recorda quantes vegades hi va arribar a baixar? No, no, això sí que no. Moltes, però? Sí, hi havia vegades que baixàvem de matí, i vegades que semblava que sentien la sirena i baixàvem a la tarda. Nosaltres sempre havíem de jugar a prop d'aquí, del refugi, no es deixaven anar gaire lluny, perquè elles baixaven, t'agafàvem i anem que baix al refugi. Llavors tampoc me'n recordo ni si eren moltes hores ni si eren poques. Clar, i entenc també, no sé si clar, vostè amb 4 anys era conscient amb aquesta incertesa de quan sorties del refugi no sabies si trobaries encara la casa en peu, no? Sí, hi havia els pares d'aquestes noies que elles no baixaven, ells deien que no volien baixar i que si es morien se moririen dalt a la casa. I ells, quan baixàvem, doncs se feien una bona olla de caldo, perquè, és clar, nosaltres només menjàvem pa i que es donaven allà en aquell cistell. I el cistell aquell, si es buidava, es tornava a prendre cap dalt. Coses que he recordat el dia que vaig baixar aquí al refugi, ara, nou, quan vaig veure aquest corredor així, vaig veure, ai, com si sentigués enraonar, vaig veure unes coses que m'han quedat a les cames, com si estiguessin trebades. Em van vindre uns records de tot, he tirat enrere, de recordar-ho tot. Clar, perquè va recordar com les sensacions potser que sentia la Maria Rosa de petita, no? De petita, i em van tornar aquelles noies com aprenien, aquella senyora que deia, ai, vosaltres esteu alegres, jo tinc un fill a la guerra i no tornarà. I sempre fos, perquè aquest és un llum de ganxo, un llum de carburo. Ja ho has vist, no? El fos que queda. Doncs imagina't allí, jo em penso que dormia a les faldes d'elles, bueno, hi havia mantes perquè, esclar, ara està així, però hi havia sempre com una humitat aquí al refugi. Tot i tenir 4 anys, sí que tenia aquell sentiment de por, o a la gent més adulta li transmetia. Era conscient de realment el que passava? No, molt conscient no era. Sabíem que passava alguna cosa,
però conscients no ho acabàvem d'entendre perquè baixaven a baix. Elles deien, és que puja com un animal, una cosa grossa, que llavors tira pilotes, que volien dir les bombes, tiraria pilotes, tiraria. I ens deien, doncs nosaltres les volem agafar, però tornàvem cap baix. També la gent, me'n recordo només, perquè cada un, però la gent només recordo aquestes tres o quatre persones, no puc, que jo me quedo jo parada que pugui recordar tant. Clar, el tema de les pilotes és una mica la innocència, no? Sí, també de... ho feien perquè si entréssim cap dintre que volien dir les bombes, perquè entréssim cap dintre. Nosaltres, elles se pensaven que s'ho feien per un bé i nosaltres dèiem, nosaltres les volem anar a plegar. Sí. I de tant en tant, doncs, per saber si es podia sortir, una vegada sortia un senyor a guaitar, si ja es podia sortir o no es podia sortir. Llavors, això sí que me'n recordo, que una vegada vam sortir, encara no érem dalt, vam haver de tornar a entrar. Encara no havíem acabat de sortir, que ja em van tornar a entrar cap dintre del refugi. Clar, i també la sensació de quan vostè no ha reviscut el refugi. Clar, quants anys té vostè ara? No ho hem dit. Jo? Mm-hmm. 89, no faré 90. Clar, és que fa més de 80 anys que vostè va deixar el refugi. Clar, quan tenia 4 anys, no? Els nens de 4 anys són molt petits. 84 anys deu fer. Clar, 85 anys farà. Sí. Clar, quan ara va baixar, no?, aquestes últimes setmanes al refugi, entenc que la impressió de la Maria Rosa de 4 anys, que un nen petit és superpetit, es va adonar de realment lo estret que era. Sí, me pensava que no era tan estret. És que quan van dir que obririen aquest, que mirarien d'obrir aquest refugi, tot jo vaig dir, jo hi vull baixar. I el dia que hi vaig baixar, ja t'ho he dit, les cames em van quedar aquí trabades, perquè llavors me va vindre tot un munt de records. Hi ha dies que estic aquí i me'n venen. Són 85 anys, imagina't tu, en 4. I llavors, el jovent, la gent petita, llavors era molt diferent de com s'és ara, i s'ha anat evolucionant molt, molt diferent. Sempre veies que les persones anaven amb una inquietud. Notaven com si estessin nervioses, però ben bé no se n'entenaven prou. De la missa a la meitat, que es pot dir. Sí, la missa a la meitat. Jo sempre he recordat ara aquestes coses, quan vaig baixar aquí, que m'ha vingut més, però sempre he tingut una mica de record. Sempre. No sabia què era, però una mica. Aquelles dues noies que jo baixava, no me les va... Bueno, és que era una amistat de les cases, com si fossin parents, Però és que no me les vaig treure mai del cap. Sempre, les anant. Sempre he vist que hi havia una cosa. Per l'impacte que hauria de suposar en aquell moment, clar. Sí. Elles eren molt alegres i ho feien. Però no, tothom estava nerviós, Tothom. Perquè és que la gent havien de sortir també a treballar. Hi havia coves, hi havia pels trossos i s'amagaven allí, si podien. Doncs res, moltíssimes gràcies a Maria Rosa Soler, de veritat un plaer conèixer-la i poder parlar amb algú que ha viscut en persona de petita aquest refugi. Té un valor increïble poder parlar amb vostè avui i conèixer de primera mà el que es vivia aquí. No em faig creus que pugui estar aquí. No, quan ho penso dic que és possible que puguin tornar a veure. Sí. Ha de ser conscient que és molt important el conèixer la història dels testimonis i és una sort pels que per avui, per a mi, poder parlar amb vostè i poder saber una mica més d'aquest refugi de primera mà. Molt, molt. Sempre estaré agraïda, I principalment al Jordi Jové, Les coses com siguin. El Jordi Jové, que és el regidor de cultura d'aquí, sí, del municipi de Castellvell del Camp. Doncs el dit, moltíssimes gràcies a la Maria Rosa Soler, un plaer de veritat poder parlar amb vostè sobre el refugi. Moltes gràcies a tu, i molt amable. Una furgó totalment orientada a la història de la guerra civil. Ens veurem a la propera. Adeu.